Amen.
be that, not a lad. Not a couple of lads. Mouchara, avall, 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 cap a Porrera, direcció Porrera. Bé, bé? Espera't, que ara ve el millor. Mussara, Porrera. Baix. I de vora... Quan arribem tard, podem dir quan... Vale, vale. Vindran per aquí. Allà, eh? Sí, sí. Tu vols baixar per aquí? Claro. Sempre va allà, ara. Perquè per allà tornem enrere. Sí, però llavors baixes per allà la... Llavors baixes per els quarters de... No, Castillejos, no. Hem d'anar a Porrera. Hem d'anar per aquí.
tant? Thank you.
gràcies.